Avui entra Blues a l'estudi Dani Nelo, o sigui, jo mateix. Sí, en aquest programa us presentaré el meu nou repertori. Abans que la guitarra elèctrica fos l'instrument rei de la música popular, el saxo va ser l'eina més utilitzada per fer-se sentir a les formacions de rhythm and blues i soul. King Curtis en va ser un dels màxims exponents. Els temes que sentireu avui volen ser un homenatge a aquest gran saxofonista que ha influït a tants i tants músics. Tinc el luxe de comptar amb Mario Cou a la guitarra, Pere Puertas també a la guitarra, Santi Úrsula al baix i Anton Yol a la bateria. Deixeu que el blues entri a casa vostra. Thank you.
scratch. Venga, vamos a twistear, ¿vieron? Thank you.
Thank you.